quina pandèmia més important del darrer segle i d'una caiguda brutal del PIB, el no a tot no és una opció. La gent està patint. Hem de treballar per ser més forts. Necessitem tots els recursos per sortir-nos-en sense deixar ningú enrere. El nostre esperit és escoltar, dialogar i negociar amb tothom. És el moment de posar les persones al centre. I per fer-ho, seguim creient que necessitem una república. Que garanteixi la igualtat real sense discriminacions. Tenim molt clar que la independència és l'única eina per millorar la vida de la gent. I per aconseguir-la, cal sumament. L'independentisme creix quan és útil, i ser útil vol dir ajudar. Nosaltres, on sempre hem estat, al costat de la gent.